Jo vaig néixer a la carretera, al número 71, evidentment a casa, va venir la senyora Conxita, jo sóc la gran de 12, com que no hi havia la tele, evidentment, llavors doncs a la canalla ens dedicàvem a jugar a les mil coses, no acabàvem mai. I clar, va ser una infantesa molt maca. Jo vaig arribar al barri, ara farà tot just 3 anys, ara a l'octubre. Jo venia del barri de Can Calders, on vivien els meus pares, i realment buscava una ubicació que fos una mica cèntrica, perquè la situació on em trobo ara, al ser jove, i crec que vaig tenir sort perquè no és un barri on independitzar-se sigui fàcil, diguem. En diciembre de este año van a ser 10 años que llegué a San Feliu. Llegué básicamente por motivos laborales. Ya hacía 2 años que llevábamos el bar del Ateneo. Vivíamos en Barcelona y buscábamos un sitio más cercano al bar. Un poco lógico, ¿no? Vivir en el entorno en el que trabajas. Yo al bar llego por un accidente, básicamente, porque había dejado mi otro trabajo anterior. El hombre que llevaba el bar necesitaba una persona de confianza y me dijo a mí, yo estaba sin trabajo y me vine al bar. Y un poco descubrí ahí una profesión, ¿no? Que es la de camarero, que es una cosa que parece una cosa muy normal, muy de ver todos los días, pero tenemos nuestra función social, ¿eh? Ya te digo que yo sé secretos de la gente que la gente ni siquiera se acuerda que los sé. Jo penso que des que jo vaig néixer fins ara hi ha hagut uns canvis espectaculars a Sant Feliu. El barri centre, clar, és el que he viscut jo i n'he viscut moltíssims de canvis. Pensa que nosaltres la plaça de la Vila l'havíem viscuda amb terra i el font al mig. Clar, ha millorat perquè ara hi ha un espai que pots transitar amb molta més tranquil·litat. En aquest sentit, Sant Feliu s'ha engrandit molt i ha fet un canvi impressionant i positiu, penso, per la ciutat. Sobretot al centre se n'han fet, Semblava que no hi havia espais, però se n'han fet. Lo que tiene el barrio es que tiene todos los equipamientos a la mano, ¿no? Quizás por poner algo que te quede fuera del barrio, no te queda nada fuera del barrio, la oficina de trabajo. Después del resto está todo aquí. O quizás se echa a faltar en el barrio, que ya no es una cuestión es una cuestión más organizativa, es un poco un quiero o no puedo de la circulación. La circulación en el barrio es un caos. Hubo un intento de cambiar sentido de circulación de las calles, hubo un intento de hacer peatonales que al final, sí, el cambio de sentido lo aplica a todo el mundo porque si no te multan, las calles peatonales se las pasan casi todos por donde puede y la carretera sigue siendo un caos. Por más que lo que sea, los que vivimos de cara a la carretera, los que tenemos que pasar por la carretera, la gente sigue cruzando por cualquier lado, la gente no espera el semáforo, ni los coches, ni los que de esto, excepto detrás del ayuntamiento, nadie espera el semáforo en la carretera, el semáforo están todos disociados. Una de les coses que sempre es parla del barri centre, no? I és que es concentren moltes activitats que potser inclús podien desplaçar a altres llocs i que a vegades s'ha provat de desplaçar, com potser és el Dia del Comerç, que s'ha intentat fer en altres ubicacions, com a la Rambla o a Montjuïc, i potser s'han tornat a reubicar al centre bàsicament perquè no acaben de funcionar en altres barris, no? Jo crec que això és un problema, no funciona perquè no hem vist la manera com funcionen allà, sabem que funciona aquí, serà un èxit al centre, però potser com a Ajuntament inclús s'ha d'estudiar el cas de com dinamitzar-ho amb altres entitats. Ara venen festes d'octubre o festes de Sant Rarim o festes de tardor i és perfectament la radiografia d'aquest centre, on la gran majoria de coses passen aquí, tret de la fèria, que passa allà a la Salut, i alguna activitat més d'alguna entitat que ho trasllada a un altre barri, ¿no? Si tuviese que pensar en una frase como titular, ¿no? Del barrio, es un barrio de ofertas. Quizás excesivo porque después pasa, ¿no? Ahora está pasando con esta movida de cierres de bancos, ¿no? De sucursales de banco, con bancos que se compran otros bancos, que se habían comprado otros bancos y de ahora quizás, claro, a la gente no le queda más recursos a veces que venirse al centro cuando hay barrios populares en los alrededores que podrían tener determinadas ofertas. Y sobre todo ahora que viene fiestas y esto se evidencia mucho Pero bueno, que ya está bien, ¿no? Por eso somos el centro. És curiós perquè les places s'estan reformant a poc, la plaça Loira va tenir una gran reforma però ja no s'ha tocat, la plaça Lluís Companys ara s'està fent una gran reforma des de fa molts anys i està molt descuidada, jo no tinc fills però el que vagi amb un fill jo la veuria molt lleig, amb pintades, coses trencades així, i la plaça de l'Estació va patir una reforma farà un any que
que crec que ja li tocava des de fa temps, no? Som l'únic barri que té un carrer encara amb adoquinat. És un barri on es fan reformes, però crec que potser menys és més a vegades, no? I menys, però més ben fetes. Ara al barri centre, jo trobo que, clar, nosaltres estàvem acostumats a una cosa molt petita, molt casolana, que ens coneixíem molt tots. I et sembla que Sant Feliu és allò, no? Els que hem estat tota la vida i penses, ostres, i com veus que creix tant, ostres, noi, fa molta impressió, no? Jo penso que hi ha unes ganes d'unificar una mica els barris, no? Quan hi ha les festes ara de tardor, doncs que veus que venen de diferents barris, venen a parar al centre, doncs et fa molta il·lusió, perquè jo penso que ara el centre és un nexe comú. Llavors, doncs, els del centre, bueno, doncs a vegades ho comentem, oi, que ja no som els del centre, que ara ja hi ha tanta gent, ja ha crescut tant, però jo trobo que, no sé, que ha fet un canvi en aquest sentit, però jo penso que positiu. Cuando estás en el barrio te das cuenta de que es un barrio bastante tradicional, por decirlo de alguna manera, ¿no? Que viven las familias de toda la vida, y el que no es la familia de toda la vida es porque es la nieta o la sobrina y se va a la casa al lado. Sí que es un barrio que le falta un poquito de esto de diversidad visible. Quizás seguramente haya diversidad, mucha, pero le falta estas cosas, estos condimentos que quizás tienen otros barrios de San Feliu y sin embargo muchísimo más tienen otros barrios de Barcelona. No sé, no sabría cómo explicarlo sin caer en términos un poco desagradables, ¿no? Pero en el barrio lo que sí que hay es esto, se cuida mucho esa visión de barrio tradicional, de la gente del barrio, ¿no? De toda la vida. Y la verdad es que es bonito. Claro, sobre todo cuando llegas te das cuenta que es bonito ver estas cuestiones, ¿no? De vivirlas así, de ir al Dalmasas o al Florenci y encontrarte ahí a las abuelas que están una hora explicando su historia y tú estás esperando para comprar un bistec. El perfil de gent del barri és un perfil de gent de totes les edats. Hi viuen molta gent gran que tota la vida ha viscut a Sant Feliu i continua vivint allà i no es mouran, evidentment, no? Però després hi ha moltes famílies que s'han traslladat o han acabat tornant al barri. I també, a poc hi ha gent jove que s'intenta instal·lar, tot i que és difícil pels lloguers o per la distribució pròpia del barri. Per tant, crec que és un barri on la gent que hi viu és de perfils molt diferents. Jo m'agrada comprar a Sant Feliu, m'agrada molt comprar a Sant Feliu, molt, perquè penso que hem de donar vida al poble i les botigues juguen un paper important en una població. I a vegades sí, clar, vaig a Barcelona i em deixo portar, però si puc ho compro tot a Sant Feliu, perquè a mi m'agrada comprar a Sant Feliu. He tingut sort de viure a la plaça de la Salut, que és un eix molt gran, i a treballar potser a Falguera, just en el carrer Ropellador, que és una zona on hi ha molt també moviment comercial, i crec que al centre passa una mica el mateix. Hi ha una zona molt concreta on hi ha molt de moviment comercial, podem dir, no? On és el mercat, i potser algun tram de la carretera, perquè és una avinguda gran on hi ha molta activitat, però on vist jo, que és al costat de l'Unió Coral, per exemple, tret del Condis del costat de les Mercedàries, no n'hi ha res més on poder comprar alguna cosa, no? I moltes botigues de basars de les antigues de 100 pessetes. A nivel hostelería, que es lo que nos toca a nosotros directamente, cuando nosotros empezamos con esto hace 12 años, primero nos costó mucho. Unos argentinos pillaban el bar del Ateneo y en lugar de hacer bocata de chistorra o de butifarra, empezamos a hacer empanadas, ¿no? Y era un poco un cambio. Tuvimos ahí que aguantarnos un poco una temporada con esto, y poco a poco, cuando vas ganando territorio, confianza de la gente, empezamos con los conciertos, con las exposiciones, con las actividades un poco extra de la actividad propia de esto, ¿no? Yo qué sé, los torneos de fútbol, de ajedrez, de básquet, que hicimos esas cosas. No sé si decirlo de esta manera, tampoco quiero pecar de nada raro, pero quizás aportamos un poco de sangre nueva a un sector que estaba bastante estático. Sobre todo yo destaco, porque casi abrimos al mismo tiempo con el Pande o con la tetería, todos adoptamos un poco esta filosofía. Quizás era una cosa que la hostelería demandava, no? I quizás cada vez lo demanda más. Sempre he tingut relació amb els diferents barris de Sant Feliu, sigui perquè he viscut en un barri, com és Can Calders, o he treballat en el barri de la Salut o en el barri Falguera, a la botiga dels meus pares, i jo crec que sí que he fet bastanta
m'he anat movent en diferents moments, inclús he tingut parelles a Montjuïc, no? Per tant, he hagut de pujar a la muntanya d'alguna manera. Mi relación con los otros barrios de San Feliu, a ver, es un poco casual o a la realidad de mis colegas que vivan en otros barrios. Pero sí que intento, o al menos intentaba, o intenté siempre, generar esta vida en otros barrios, ¿no? O sea, en su momento en casa hubo una discusión. Mi hijo iba al cole al Salvador Espriu y jugaba al fútbol en Los Pajaritos, con lo que se movía de casa 400 metros al cole y 600 metros a jugar al fútbol en un triángulo maravilloso cuando tiene 10, 11 años porque lo hace todo solo. Pero cuando empezó con el instituto, se quería apuntar en el Martidot y ahí la verdad que hice un poco de campaña para que vaya a Lulorda. Me interesaba que él se mueva por el pueblo, me interesaba que él que vaya solo, que se vaya hasta arriba, que no pasa nada, que pille la bici, que baje. La verdad que intento generar esta movilidad, lo intentamos bastante, ¿no? Y a mí me gusta salir, pasearme por Falguera, tomarme un café en un bar de Falguera y que pase un cliente del bar y diga, ¿tú qué haces por mis barrios? Como si estuviese, no, ¿tú qué haces por estas tierras? Una de les reivindicacions que havíem fet sempre era el tema de la via. És una reivindicació que no l'hem acabat de lograr. Es va fer el soterrament a la carretera, però ara ha quedat parat i és una cosa que separa molt el Sant Feliu. La vía es un límite, como es un límite en río, como es un límite en la montaña, como son límites naturales, son límites visuales, son cosas que están ahí que no se pueden cruzar con facilidad. Por lo tanto son un límite. La diferencia es que la vía la pusimos nosotros. Mover un río, mover una montaña es más chungo. Si hubiese que hacerlo, seguro se haría. Las montañas se perforan para que pasen las carreteras. Entonces, la vía esa está ahí, és una aberració cívica que esté esa via ahí. Una barrera que jo crec que hem oblidat o hem normalitzat més aviat, no? Perquè està, no? I perquè la sentim, per tant sabem que hi és, però ho hem normalitzat de tal manera que no ens donem compte com passem d'una banda a l'altra, pel pas de vianants sobretot, com si estiguéssim creuant el pas de vianants de davant de casa. I això, gent que no és d'aquí, els impacta moltíssim, no? I nosaltres és com si no passés res. Com deia mon avi, i ell va morir dient moriré viendo como la vía del tren sigue estando aquí. Jo espero no veure-ho, però no sé què passarà. És cert que crec que hauria d'haver-hi un canvi, bàsicament perquè continua, tot i que no la veiem, sí que continua sent una barrera psicològica que ens limita a creuar d'una banda a una altra. A mi al barri centre m'agradaria que recuperéssim coses d'abans al centre, perquè aquesta vida que fèiem al carrer, si ara que s'estan peatonalitzant més carrers, torna a haver-hi una mica aquesta vida, i això trobo que val la pena. Ara mateix aquesta entrevista aquí doncs, té un sentit, perquè veus la gent i coneixes i no sé què, i en canvi això, segons on tu fas, no passaria, no? Vol dir que, clar, les pedres juguen amb les persones i les persones juguen amb els edificis. Per tant, jo penso que la meva il·lusió seria que fossin tots els edificis, tots els espais pensats per estar-hi bé tota la gent i que puguem jugar tranquil·lament els avis amb els nens i els joves amb els grans, i a mi m'agradaria una ciutat. Jo sempre parlo de persones quan parlem de la ciutat, perquè per mi són les persones les que la fem. Milloraria potser fer que tothom hi pogués gaudir i sentir-se en el seu barri, gent d'altres barris, inclús, que no es veuen convidats a participar-hi de la vida. Per tant, que ens obríssim a convidar a les altres gent que no només vinguin el dissabte a l'Ateneu o a les terrasses de la plaça de la Vila a fer una cerveseta o un vermut, sinó que vinguin també a participar del comerç o de l'activitat que hi proposem. De la mateixa manera que crec que els que hi som al barri centre hem de també anar als altres barris a veure o a visitar-los potser o a estar amb ells. Como retos para San Feliu sí que intentar generar una sociedad de convivencia un poco más siglo XXI, que no quiero decir que no la haya, pero que sea más real. También como ciudadano, como vecino del barrio, lo que te comentaba antes, ¿no? Si el barrio puede tener una movilidad un poco más ágil, un poco más real, un poco más adecuada a las necesidades del ciudadano, bueno, no sé, son las cosas que creo yo que como desafíos cercanos, ¿no? Que veo que quizás no haya que esperar 20 años, que son desafíos bastante a la mano, pero por lo demás San Feliu es bonito. A veces huele a San Feliu un poco, però és bonito. El barri centre és el barri que jo estimo, és el barri que he nascut, és el barri que he viscut, és el barri que he estimat, i li desitjo el millor pel barri centre.